El fil argumental de l'exposició, bàsicament, és un plantejament d'intentar abstraure el que veurien des d'un punt de vista elevat dels paisatges. Hi ha un seguit d'elements que es van repetint, l'aire, l'aigua, la terra i la vegetació. D'alguna manera, una pinzellada blava pot representar un riu, una mena de línia de gruix que ha estat col·locada al damunt de la tela i ha estat com escarbada, podria ser una carretera, i bé, tot un seguit d'abstraccions que el que em fan donar compte és que el paisatge en general està com estressat. Fer la reflexió de dir que, bueno, tenim un paisatge que realment està creat d'una manera molt sensible, per una disposició aleatòria, i que després l'home s'ha encarregat d'anar creant unes noves distribucions. Bé, aquí hi ha una part de tècnica mixta, hi ha pintures acríliques, i també hi ha una part, diguem-ne, de laboratori, que jo anomeno, d'investigació. Intento trobar tècniques noves que, a mesura que vaig treballant, hi ha una part de l'exposició que jo penso que és una mica el motor de tot plegat, que són els quaderns de treball. Allà començo a crear la idea i a partir d'aquesta idea vaig experimentant. Aquesta exposició, diguem, la podríem incloure en dues fases. Hi ha una fase inicial, que és tot uns quadres que estan a la dreta, que, diguem-ne, en general no aporten massa cromatisme, no aporten massa color. Després hi ha una altra part molt més rica, que és a dir, bueno, no tot està perdut, apareix la llum, i tot això en base a un treball que faig previ, que és la recerca amb aquests quaderns que jo anomeno quaderns de treball. A l'entrada hi ha també una petita pel·lícula, un petit vídeo, en el que totes les imatges que hi apareixen són imatges en negatiu, perquè ens semblava que abans d'entrar a l'exposició era aquella imatge latent que teníem i que quan tu entraves a l'espai aquesta imatge es tornava en positiu. El més important de tot és començar tan bon punt entres per la part esquerra, perquè és on hi ha la serialització de tot plegat i, conforme vas avançant, poder acabar en els quaderns. El quadern és la síntesi afegida al resultat dels quadres.